En tot cas, aquesta campanya, des del primer moment ens va semblar que el que també havia de tindre és una eina per poder mesurar tots aquests gestos que proposàvem i que, de fet, nosaltres aquí al propi web ja els donàvem les mitjanes d'estalvi que suposava fer un determinat gest. Però sobretot el que ens semblava és que valia la pena que tingués aquesta globalitat del que fem al llarg de tot el dia, o al llarg de tot l'any. Bé, i això, l'eina que ja existeix a molts altres llocs és precisament la calculadora de carboni. Però finalment això et dona un número. Aquest número podem veure si estan per damunt o per sota de la mitjana que s'ha dit abans. I a partir d'aquí nosaltres podem treure les nostres conclusions de per on volem reduir. I podem fer l'exercici de variar alguns dels números que tenim aquí, que hem posat nosaltres, i llavors amb aquestes reduccions imaginàries adonar-nos compte de si som capaços o si els nostres hàbits o si val la pena que ens animem a fer. Però sobretot el que tindrem són números que ens permeten tenir una relació. I per què és important el tema de la calculadora de carboni respecte a altres sistemes de comptatge? I és que, bé, en definitiva, el carboni el que fa és d'homogenitzador de la resta d'unitats que podem tenir, litres en cas de combustibles en transports, quilowatts en cas d'electricitat, metres cúbics en el cas de gas. Bé, tot això que a més és difícil d'entendre, la calculadora de carboni el que fa és posar-ho en una mateixa unitat i per tant, diguem allò de les patates i les peres que acaba dient són hortalisses, i llavors pots dir, molt bé, menys hortalisses. Bé, i per tant, aquí tu pots fer els teus exercicis. I sobretot n'hi ha un de molt divertit, i amb això acabo, que és poder-ho fer amb algun amic, reunir-se amb algun amic i plegar primer els papers i comparar ja amb una persona que t'és propera i que t'és coneguda. I si aquest amic fa una cosa que tu no fas, per exemple, que és viatjar, després descobriràs amb horror, o un dels dos, que el que viatja pulveritza totes les marques possibles de la calculadora, superant per molt probablement la mitjana. I llavors entres en un dilema que probablement no te l'havies plantejat mai. I ho dic perquè aquesta va ser l'anècdota de fer-ho amb un company que és molt ecologista i que fa dallonses, però que quan arriba l'estiu se'n va de vacances. I clar, cada any de vacances se'n va a llocs exòtics. I l'any que ho vam fer, ara quan ho vam fer, comptàvem les de l'any passat, se n'havia anat a Madagascar i lògicament la seva petjada de carboni va passar a ser una cosa monstruosa. I llavors l'home, la reflexió que es va fer diu, ostres, és a dir, tot el que faig ben fet resulta que és com si no servís per res en el moment que em poso a viatjar. I clar, viatjar m'agrada. Bé, en tot cas, aquesta és una part de les coses que ens deixen veure aquest tipus d'eines, i una d'elles és aquesta, que una cosa com és l'oci, com és el desplaçar-nos fent llargs recorreguts, sobretot amb avió, condemna qualsevol estalvi que puguem fer.